El consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. El mejor momento para la colocación del implante es el mismo día de la extracción. La técnica del implante inmediato permite colocar un implante dental en el mismo procedimiento que hacemos la extracción dental. Un único procedimiento significa menos visitas a la consulta, menos dolor. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. Arriba l'època de Sant Joan i amb ell el llançament de petards. I aquest llançament ha provocat un ensurt per un petit incendi a la valla que separa l'escola Bressol Pedemonte dels Jardins. Policia local ha aconseguit apagar-ho amb l'extintor del vehicle i Protecció Civil ha remullat tota la zona cremada i la resta de la valla per evitar que revifés. A l'arribada de bombers, tot estava sota control. Policia local i Protecció Civil demanen la màxima precaució a l'hora de llançar petards. Llançar-los amb una zona controlada per evitar ensurts com el d'aquesta tarda. Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-4914-59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu.